Willkommen Dia Balearic. Benvinguts a Dia Baleàrics. Avui veurem com es produeix el preritual d'aparellament entre els baleàrics. La primera fase és l'albirament, el primer cop de vista del mascle a la femella. El mascle normalment prefereix un so gutural com aquest. És pardal sagrat. Fixeu-vos, diu pardal sagrat, unes paraules que aparentment no guarden cap relació amb la femella, perquè pardal significa ocell i sagrat és allò dedicat al culte diví. Mare de Déu! Bon Jesús! No, t'he dit que hi ha una real femella. Això és un cavall de carreres. Curiós, fixeu-vos que diuen Mare de Déu i Bon Jesús. Per què fan aquestes exclamacions religioses? Que hi té a veure la femella amb la Mare de Déu i el Bon Jesús? I diuen que és un cavall de carreres quan veiem ben clar que és una dona. Tot seguit, el preritual d'aparellament entre els baleàrics passa a la fase d'interacció bivalenta o el que s'anomena vulgarment tirar els trastos. Ven, nina! Vols a la nostra! No, i no te faltarà de res, mentant 2 pots cada any. Wat is daar in de Balearic? Ho heu vist? Li diu, vols a sa nostra, com si ella pogués cedir-se en propietat. I l'altre, per demostrar la seva vàlua com a mascle, diu que mata 2 porcs cada any. Of vandaag ritual. Hola, guapos. Batudell salat. Està constipada. La dona m'espera. Oh, willkommen, bon dia. Oh, willkommen, bon dia. Willkommen!